l'altra banda del món és on viuen contents els barrufets. El nostre poble és el país on tot es pot fer, si tu barrufes, jo també. Però alerta, aneu en compte, molt a prop hi ha qui us vigila. Ai, si us agafen Gargamel! Quina ràbia! No es podran agafar-nos! A tots, a tots! Bon dia, conillet. Un altre matí ben barrufet. La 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 la. Tinc aquesta pinta d'ençà que era un barrufet petit de la meva edat. Sembla que finalment ha caducat, pobreta. La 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 la. Pensant-hi bé, aquesta porta també té la meva edat. Gran Barrufet! Gran Barrufet! Gran Barrufet, digueu al presumit que tinc raó i que la Terra té centenars d'anys. Au, vinga! Si fos tan vella, l'herba seria grisa, no pas verda. La veritat és, estimats barrufets, que la Terra té milions d'anys. De debò? Llavors és més vella que vos, Gran Barrufet. Vaja, jo no gosaria dir tant. Sí, què se sent quan un és tan vell, Gran Barrufet? Mireu, no té res d'estrany ser vell. Tinc tanta salut i sóc tan feliç com vosaltres. Ho veieu? Caram, mai no m'havia fet això a l'esquena. Ja hi torna. Imagina't, algun dia serem vells, ulleres. Mai no serem tan vells com el Gran Barrufet. No hi ha ningú tan vell. Barrufalonya, he trobat unes pedres ben boniques. Si les rento, encara semblaran més boniques. Ja ho veuràs quan ho digui a l'Ulleres. Ei, Ulleres! Soc vell? Prepararé una mica de te. Sempre em relaxa. Mai no serem tan vells com el Gran Barrufet. No hi ha ningú tan vell. Hola, Gran Barrufet. Hola, Barrufeta. Voleu que us ajudi, Gran Barrufet? No, gràcies. Mai no m'havia sentit tan barrufa bé. Mai no m'havia sentit tan barrufa bé. Un barrufet! I un barrufet! Aquí tinc tots els éssers vivents del bosc. Llops, ossos, elfs, nimfes i jo. Amb el tesà els he capturat tots. I tot i això, encara em falta aquest espècimen per completar la meva col·lecció. Un barrufet ben conservat! Tan per a boig els barrufets, Rei? Sí! Et prometo que si em deixes lliure, Rei Baltasar, t'aconseguiré un barrufet. Ets tot encant, oi, preciosa ninfa? Et proposo un tracte. Si em pots aconseguir el barrufet més intel·ligent de tots, et garanteixo la llibertat. Sóc lliure, sóc! No corris tant. El poble t'acompanyarà perquè vull estar segur que fas el que et mano. Si intentes abandonar la teva missió o escapar-te, el corp et tornarà cap aquí i et castigaré. I ara a treballar! Oh, quina sort! Aquest lloc és ple a vessar de barrufets! Oh, quin mal! Quin mal! Ai, no sé si podré tornar a volar! Veniu, Gran Barrufet! És una pobra nimfa. Sí, una pobra nimfa indefensa. Ai, he caigut d'aquest arbre tan alt i m'he fet mal a l'ala. Oh, si pogués trobar un lloc segur i calent per passar aquesta nit.
Vinga, vinga, maca, pots descansar a casa meva. Jo m'estaré amb el barrufet de miner. Caram, avi, som molt gran i molt fort. Ho dius de debò? I tant que sí! Com us ho puc agrair? Moltes gràcies! Oh, vaja, caram, de res, maca. Anem, vinga. Que bonic, quina emoció! Tenim una nova amiga. Una flor nova per una nova amiga. Vaja! Gràcies, reina. Vols esmorzar amb mi, maca? Doncs, esclar, encantada. Saps, nena, ets molt blava. Vés-te'n d'aquí, fuig! Vinga, corp empipador! Estàs bé, eh? Sí, m'ha espantat aquest animalot. Gràcies per la flor, però he d'escampar la boira. No vols esmorzar? No puc, gràcies. He de fer una cosa molt important. La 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 la. Ei, avi, quins músculs més forts que tens. Ostres, a tu t'ho sembla? T'hi pots jugar la barba que sí, rei. Vaja, no és tan malament, no. Estava explicant els beneficis saludables que tenen les feines honrades. I veig que per aquí no se'n fa gaire de feina. Perdona'm, flor bonica. Vaja, vaja. Potser no serà tan fàcil, això. No m'he d'enganyar. No em rejuveneixo pas. Barrufet amb problemes. Sembla la flor bonica. Ai, ai, ai. Caram, gran Barrufet, li heu salvat la vida. És el meu heroi. Brisa! Tinc tota una llista de problemes per consultar amb el gran Barrufet. Jo també, però ara no me'n recordo de quins són. Jo necessito consell per adobar la nova màquina de barrufar roba. I les collites tenen pudor. I s'ha d'arreglar el pont. Gran Barrufet, us necessitem! Ara vinc. Sí, digueu barrufets. Oh! Què us ha passat a la barba i als cabells? Doncs, per què? Que us passa alguna cosa? No, gran Barrufet. Esclar que no. Queda amb el Barrufet, de debò. Sí, queda molt bé. Gran Barrufet, tenim uns quants problemes per plantejar-vos. Més tard, Barrufets, tinc una cita. Ets tan jove com et sembla, si ho vols ser. És qüestió de propòsit. Si et fas el jove i et penses que ho ets, et sents cada cop més alt. Jo diria que la flor bonica fa anar de bòlit al gran Barrufet. Jo també. Us hauria de barrufar la cara de vergonya. La flor bonica és molt trempada. Ja ho veurem. M'agradaria que el gran Barrufet m'ajudés a arreglar la màquina. No acaba de funcionar prou bé. Quin dia més barrufet, tan tranquil i harmoniós. Gran Barrufet! Veniu, gran Barrufet! Després, inventor, després. Després, inventor, després. Després serà massa tard. Així, barrufets, estireu! Ets tan jove com et sembla, si ho vols ser. És qüestió de propòsit. Si et fas el jove i et penses que ho ets, et sents cada cop més alt. Ei, gran Barrufet, necessitem uns quants consells! Quan el cel és blau i estic amb tu, sento el cor cridar.
Quan el cel és blau i estic amb tu, sento el cor cridar. La reunió del comitè de queixes barrufarà l'ordre del dia. Primera queixa? Jo! El gran Barrufet no té mai temps per nosaltres, ara. I què es fa per solucionar-ho? Sí, el poble s'està esfondrant i el gran Barrufet no fa... I què fa el gran Barrufet per solucionar-ho? Res de res! Es passa el dia festejant amb la flor bonica. No suporto la flor bonica. Jo com la flor bonica! Sou injustos amb la flor bonica. A més, ella no és aquí per defensar-se. Em sap greu, Barrufeta, però hem de fer-hi alguna cosa. I és hora de fer veure al gran Barrufet la mala influència que té sobre ell la flor bonica. Renoi, m'he d'espavilar. Toc, toc! Oh, flor bonica! Un pastís pel meu dolç? Vaja, gràcies. Sembla fet pel llaminer, però és millor, molt millor. Ostres, avi, tots aquests anys solter i sol deuen haver estat difícils, oi? Bé, tampoc n'hi ha per tant. No t'agradaria tenir sempre la taula parada? El llaminer m'alimenta prou bé, la veritat. I no t'agradaria que algú tragués la pols del teu laboratori? I que et fes massatges quan acabes el dia cansat? Home, la veritat és que no estaria malament. Algú que et cuidés cada dia amb afecte i tenderesa. Sí, estaria molt bé. Ai, avi, quina il·lusió! Que feliç que em fas! De debò? Sí? Gran Barrufet, hem de parlar urgentment. Dels problemes que provoca la flor bonica. Problemes? Però si no és cap problema, la flor bonica. De fet, acabo de decidir que nosaltres, doncs... Vinga, avi, digue-ho ja. Doncs mireu, la flor bonica i jo aviat ens casarem. Es casaran? Ho he aconseguit! He convençut el Barrufet més intel·ligent de tots perquè es casi amb mi. El meu pla funciona de primera. El pla? Quan l'hagi entregat en Baltasar, seré lliure. Caram! Què diu? En Baltasar? Ja ho veurem, això. De pressa, hem d'esbrinar què passa. Vaja, precisament ara que us volia veure. Gran Barrufet, cometeu una greu equivocació. Una greu equivocació! Com? La flor bonica us enganya. Casar-se amb vos forma part d'un pla. Hem sentit com ho deia. És ridícul, això. L'únic pla que té la flor bonica és casar-se. I necessitarem la vostra ajuda perquè tot vagi bé. Però, Gran Barrufet! Barrufets, puc comptar amb vosaltres o no? Podeu comptar amb mi, Gran Barrufet. Molt bé, doncs. Si és això el que voleu, Gran Barrufet. Perfecte. I ara tinc molta feina a fer. Barrufets, ara tot depèn de nosaltres. Si el gran Barrufet no vol aturar el casament, ho farem nosaltres. Sí! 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 Vine, avi, ho has de veure. Ho tinc tot a punt. I els Barrufets m'han ajudat molt. Ho has de veure. Molt bé. Primer de tot, necessitem música. Endavant, nanos. Recordeu-ho. Feu-ho tan malament com pugueu. Pareu, pareu! Pareu la música! Em sap greu, Gran Barrufet. Per fer-ho bé, podem trigar setmanes o mesos o fins i tot anys. Per què? A mi em barrufava molt bé. Potser hauríem d'ajornar el casament, Gran Barrufet. Almenys fins que sapiguem tocar-ho bé. Oh, quina ximpleria! Vinga, avi! Ja veuràs com t'encantarà el vestit de nuvi. Barrufet sastre, això és el millor que saps fer. Em sap greu, flor bonica, però no puc barrufar miracles d'un dia per l'altre. Necessitaré unes quantes setmanes, potser mesos, perquè quedi bé. Hauríem d'ajornar el casament. De cap manera! Ja faré alguna cosa jo. També he llogat l'inventor perquè et redecori
la casa, de manera que sigui un niuet per nosaltres. Teniu molta sort, Gran Barrufet. D'ara endavant, casa vostra tindrà un toc femení. Però... no és el que volia, jo! Bé, tant li fa. No pateixis, avi. Ja veuràs quin retrat més romàntic. Finalment l'he enllestit. Una obra mestra perfecta! L'he titulat Van viure feliços per sempre més! Barrufet meu! Oh, una petita equivocació. Vinga! Estimat Baltasar, t'escric això molt de pressa. Tot surt malament. M'he d'afanyar a actuar abans que el Gran Barrufet canviï d'idea. Psst, cor! Porta això amb Baltasar i de pressa! T'entregaré el Gran Barrufet demà al Roure Gran, on representa que ens hem de casar, firmat La Bonica. Excel·lent. Els farem un regal de noces que no oblidaran mai, eh, corb? Ah, La Bonica, ets la núvia més bonica que he vist mai. Vet aquí el meu regal de noces. Són collides del meu jardí. Gràcies, Barrufet. Tant de bo m'ho meresqués. Vaja, tant li fa. Mira, tinc molta pressa. Vinga, avi, ja és hora de donar el sí. Un moment, però si el llaminer encara no ha acabat el pastís. Mira, és que sóc tan feliç que no puc esperar més. És que tinc una mica de set i si ens n'anem sense ells, els barrufets s'empiparan i... Ja vindran els barrufets. A més, així podrem estar sols una estona. Ai, ja hi som! Que és curiós. Com hi ha arribat fins aquí el pastís del llaminer? Ah, doncs... Oh. És un secret, estimat. No, ja no ho és! Corre, Flor Bonica! No és pas ella que vull, sinó a tu! Maleïtzia! S'ha escapat! Ha desaparegut! Llàstima per tu, Flor Bonica! Cor, porta-la! Ah! Ah! Flor Bonica! Deixa-la anar! Ah! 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 Gran Barrufet! Ah! Deixa anar la nimfa! El que avui és aquest, Barrufet! Molt ben fet, Corb. Finalment tenim el que volíem. I tu, Flor Bonica, ets lliure tal com et vaig dir. Lliure tal com li vas dir? La meva Flor Bonica m'ha enganyat. No t'ho agafis malament, Gran Barrufet. Encara ens tenim l'un a l'altre. Quin paio més noble! Ha donat la seva llibertat per aconseguir la meva! Oh. Ei! On és el Gran Barrufet? Sí, on ha anat? Doncs, vaja, ell... doncs l'han capturat! L'han capturat? I tot ha sigut per culpa meva! L'ha agafat en Baltasar! Jo també era presonera seva, però m'ha alliberat a mi, en canvi del Gran Barrufet! Oh! Flor Bonica, com has pogut fer una cosa així? Sabíem que no te l'estimaves, el Gran Barrufet. Sí que me l'estimo i em sap greu. Però tenia molta por d'en Baltasar. Molt bé, controla't. Ara l'important és salvar el Gran Barrufet i ens hauràs d'ajudar en tot el que puguis. Finalment tinc tots els éssers vius del bosc. Ara puc començar el meu experiment. Baltasar, aquests animals tenen gana. Deu fer molts dies que no mengen res. No, no mengen perquè vull trencar-los la voluntat. I la teva també. Quan tinguis molta gana, faràs el que jo vulgui que facis. Us tindré a tots sota el meu poder. Llavors, quan et deixi anar dins del bosc, faràs el que jo et mani.
Flor Bonica, què hi fas aquí? T'he vingut a dir una cosa del Gran Barrufet. Ell té un poder que tu no tens. Quina ximpleria, quin poder? El poder de l'amistat. Ho veus? Ah! Barrufets a l'atac! Agafa'ls, corc, que no s'escapin ara! Hola, avi. Em sap molt de greu. No... Ja en parlarem. Ara hem d'alliberar aquests pobres animals. Bèsties miserables! No durarà gaire! Deixa'm anar! Deixa'm anar, pare! Sóc jo! Tros de ximple, sóc jo! No, no! Gran Barrufet, m'ha salvat la vida. I tu i els teus barrufets m'heu ensenyat el veritable significat de l'amistat. Si em perdones, potser em vindràs a veure alguna vegada. Adéu, Flor Bonica! Pobre Gran Barrufet. És molt trist, tot plegat. Ah, sí. Segur que ara se sent més vell que mai. Gens ni mica. He decidit que s'és tan vell com un vol ser. I la millor manera de conservar-se jove és apreciar el que tens i gaudir-ne. Teniu tota la raó, Gran Barrufet. I ara, com que tinc un barrufa pastís que es faria malbé, aprofitem-lo. Sí! Sí! Quan el cel és blau i estic amb tu, sento el cor cridar. Quan el cel és blau i estic amb tu,